Continuem parlant de llibres en aquesta prèvia de Sant Jordi i en aquesta ocasió volem parlar del llibre L'estrella de Rosa Massaller. Bon dia, Rosa. Bon dia, què tal? Després de la pandèmia decideixes endinsar-te en el món dels contes i en concret pels contes per nens petitets i ha sorgit aquest llibre L'Estrella. Com és que decideixes endinsar-te en aquest món? Mira, a mi sempre m'ha agradat molt explicar contes i els nens petits també sempre m'han agradat, els grans també, i és el que m'he dedicat pràcticament tota la meva vida, a ensenyar i a difondre tot allò que pugui saber i que pugui ajudar els altres. Aleshores, el meu net que llavors tenia 3 anys, el primer net que tinc, en tinc 2, me'n va inspirar i mentre era la pandèmia, com que teníem molt de temps lliure, vaig agafar materials que tenia de casa i vaig muntar aquest conte a la meva manera, en plan de molt estar per casa. El vaig començar a escriure, el vaig anar desenvolupant fins que el vaig tenir fet. El vaig anar a explicar, fins i tot amb la mascareta posada, el vaig anar a explicar a l'aire lliure als nens aquests petits de 3 anys, a l'escola Balmanya, al Mas Balmanya, i després doncs, el vaig guardar. I l'any passat se'm va acudir que podria donar-li forma en aquest conte, en forma de conte ben editat i ben fet, i així va ser, i aquest és el resultat que el tenim ara aquí. I aquest any ha sortit ja publicat en català i també en castellà, i aquest Sant Jordi m'agradaria molt que la gent el conegués, el vingués a veure. Estaré a parades a Sant Feliu, estaré també a Santa Cristina i després a la tarda estaré a Girona. O sigui que qui vulgui que li faci una dedicatòria poden venir-me a veure i els hi puc fer. Una agenda ben completa per aquest Sant Jordi, però parlem una mica del llibre, que l'Estrella és la protagonista. Sí, l'Estrella és una estrella que està en l'univers i està tota soleta en allà i es fa molt amiga de la Lluna i clar, en el cel hi ha molts més astres, hi ha planetes, hi ha satèl·lits, però l'estrella es fa molt amiga de la Lluna i tenen les seves converses i a partir d'aquesta amistat van sorgint una sèrie de coses i es produeix un fenomen que és inesperat i no us el desvetllaré perquè si no us explicaria tot el llibre i no és aquest el cas, i a partir d'aquest esdeveniment que succeeix tot comença a canviar i el cosmos té un altre ordre i aquest ordre és l'ordre que nosaltres coneixem i el que nosaltres veiem. I el que sí que recomano a tots els nens i els pares que mirin el cel, mirin les estrelles, busquin aquesta estrella i segurament que la trobaran juntament amb moltes altres. I observar el cel, observar l'univers, forma part també de la nostra tradició i del que feien abans els nostres ancestres. Per això crec que és molt important. Tenim ara que fa poc han anat uns a la Lluna. Doncs tot això als nens se'ls hi pot anar explicant i anem ampliant tots els coneixements, encara que siguin petits, també ho poden arribar a entendre. Anem ensenyant una miqueta el llibre, si vols agafar-lo, i així anem passant, perquè són dibuixos també molt bonics, que en aquest cas no els has fet tu, sinó els ha fet una il·lustradora. Com ha estat aquí per anar creant aquest llibre? Doncs mira, a partir de l'editorial, aquesta noia em va posar en contacte amb la Mariana Ramírez, jo vaig buscar unes quantes il·lustradores i aquesta em va semblar que era l'adient. Ens vam posar en contacte amb una videoconferència i a partir d'aquí vam parlar i vam elaborar com seria aquest llibre. Llavors ella va proposar el color, una miqueta el format i així va ser. Aquí és la dedicatòria que faig als meus nets, que ells són els meus motors d'energia i d'inspiració. I aquí teniu algunes pàgines, com veieu són uns dibuixos molt vistosos i molt per nens petitons. Aquí el sol, que ens il·lumina i ens dona molta energia, amb tots els planetes, la Lluna, que és amiga de tots ells. Ja veieu que són unes imatges molt boniques, amb molt de colorido i molt atractives per als més menuts. És un llibre de 3 a 8 anys i la veritat és que tots els nens que el tenen funciona molt bé. I com comentaves, tens nets i que són el teu motor, inspiració, per tant també els has explicat a ells. Oh, i tant, i els vaig explicar amb ells i després vaig fer una provatura per veure com podria resultar el llibre amb una mica d'acompanyament per poder-lo anar a explicar a les escoles i així ho vaig fer. I sí, la veritat, ells van ser una mica els meus conillets d'Índies, vaig veure que els hi agradava i em van dir, sí, àvia, sí, això està molt bé, dic, doncs vinga, endavant. I així així és com ara ho vaig difonent per les escoles i per tot arreu allà on m'ho demanen, i per les biblioteques també.
La idea és seguir endinsar-te en el món de contes per a infants. Bueno, sí, m'agradaria, possiblement segueixi amb calma, amb tranquil·litat, anar pensant, anar madurant, perquè les idees no sorgeixen així com així. Ho has de treballar una miqueta, amb calma, sí, com tinc una mica de temps, doncs, i m'agrada fer-ho, per què no? No dic que no. Doncs anirem seguint els teus projectes. Moltes gràcies, Rosa, doncs, per ensenyar-nos i explicar-nos aquest llibre, L'Estrella, que, com ens explicava ara la Rosa, doncs la podrem trobar en diferents municipis de la comarca, aquest Sant Jordi, on signarà els llibres i podreu conversar amb ella per conèixer de més a prop aquesta història.